I ara comença l'acte en què anem a reconèixer el treball pel seu esforç, el treball, com he dit, i la dedicació a la ciutat de Torrent, als torrentins i a les torrentines, i a tota la societat en general, en què aquesta vesprada Rosa Ortí i Alfred Domínguez van ser reconeguts com a filla predilecta i fill adoptiu de Torrent respectivament. Bé, allò de que una imatge val més que 1000 paraules pren ara més força si cal. Amb les següents imatges fem un repàs al que ha estat la figura d'Alfred Domínguez. Sempre compromès amb el nostre poble i la nostra comarca, des de la seva arribada a Torrent fa ja 40 anys, ha participat de manera activa en l'activitat social i cultural, com a voluntària del Valencià, com a col·laborador de l'Associació de Dones de la Comarca d'Horta Sud o com a professor de classes d'alfabetització a la seva tasca en la Fundació Horta Sud. Si us sembla, vegem les imatges. Bé, i ara és el moment de demanar a Jesús Ros, alcalde de la nostra ciutat, que pugi a aquest escenari. Serà el moment en què donarà pas a entregar el diploma acreditatiu a Alfred Domínguez. Sí, per favor, Jesús. Alfred.
Enhorabona, Alfred. El micro és tens tu la paraula. Que anar per el paper. Te'ls acostem en un moment, si vols. No, jo baixo. No, home, no. Això és estar enfadat, això és fer poble. Sí o no? No, deixa'm els papers. Faig meues totes les salutacions realitzades al principi de l'acte. Gràcies, amic Jesús, alcalde. Gràcies als que conformeu el consistori. Gràcies a quants viviu i treballeu a Torrent i als que bona part de la vostra vida professional, els meus companys, la veu dur a terme en este poble. Gràcies a familiars i amics que en el dia d'avui vos heu desplaçat per compartir amb mi la generositat d'un poble en acceptar-me com un més dels que s'hi han nascut. Vos dono les gràcies a tots, perquè d'una manera o una altra vos correspon bona part d'esta nominació de fill adoptiu, que l'Ajuntament de la ciutat ha tingut a bé en concedir-me. De tots vosaltres, de quants esteu ací esta vesprada i dels que no esteu, em sent deutor. La concessió que avui se me fa em vincula més a este poble, a tota la seva gent, i si ja el considerava meu, avui amb molta més raó. Gràcies, Vicent, per les teues paraules tan sinceres, plenes de cordialitat i d'amistat. Diu el meu DNI que vaig néixer fa poc més de 73 anys a Quart de Poblet. Allí vas viure fins a l'edat dels 8 anys. En morir el meu pare, en 1955, metge de la localitat, la meva mare i els 5 fills, així tan sols tinc 3, me'n falta una. Es traslladem a València, a casa de la iaia materna. A Quart, el carrer va ser el meu lloc preferit, lloc de trobada amb els meus amics, amb els jocs, amb les malifetes pròpies de l'edat. Esperava els dissabtes amb ansietat, anar-me'n el cap de setmana al carrer de Gitanos. Vaig tindre un somni, antes ja vos l'hem contat. En el futur jo arribaria a ser, perquè era la meva aspiració, un bon llaurador. Els cavalls, els carros, pujar-me a l'entauladora, la festivitat de Sant Antoni. Allí vaig tindre la sort de comptar amb Nofre, el grill, amb qui tots els dissabtes me n'anava al camp. Ell va ser qui em va ensenyar les primeres nocions de com i quan s'havia de plantar, regar i collir, i així com les partides del terme. A Torrent va estar Vicent, el periquillo, qui amb la seva infinita bonomia i generositat em va instruir en quantes varietats de cítrics es cultiven en el terme, a més d'altres productes. Amb ell vaig recórrer els seus camins i les seues partides. En Quart vaig aprendre a llegir i escriure. Quan agafava el tramvia 22, al costat de les Torres de Quart, ja formava fila paral·lela amb els passatgers que anaven a Torrent i que esperaven el 21. A tots els envejava, perquè el seu comboi era de màquina més 2 vagons i el nostre només tenia màquina i un vagó. I a damunt, el vagó jardinera, a l'estiu, als de Torrent se'ls posaven abans. Els records de la meva infància sempre els he tingut molt vius i allí a Quart torne amb molta freqüència. Gràcies, Cristina. Gràcies, Carmen, alcaldessa de Quart, per compartir amb nosaltres este acte molt especial. Des d'ací un bes, Carmen. Quina sort he tingut. Avui puc dir que tinc 2 pobles, Quart i Torrent, un per naixement, un altre per adopció. Esta me la concediu amb una de les paraules més profundes que es poden trobar en qualsevol diccionari, la de fill. No obstant això, si em pregunteu d'on soc, vos diré
que o d'on estic arrelat, de Torrent. He intentat, no sé si amb encert o no, arrelar-me en el seu dia a dia i en molts dels seus quefers, educatius, polítics, culturals, esportius, festius, també en aquells en els que més ens hauríem d'ocupar, en els seus dolors, en les seues pobreses, en els amargors i necessitats de molta gent. En fi, he intentat caminar en la companyia quotidiana de la gent d'este poble i amb la calidesa humana amb la que des del primer dia m'heu rebut, però no per això deixaré de sentir-me ciutadà del món. Permeteu-me que compartisca amb vosaltres este preciós text de Montaigne recollit en els ensayos. Diu: el juicio humano extrae una maravillosa claridad de la frecuentación del mundo, del trato con los demás. Estamos contraídos y apiñados en nosotros mismos y nuestra vista no alcanza más allá de la nariz. Preguntaron a Sócrates de dónde era. No respondió de Atenas, sino del mundo. Y afegeix Montaigne, y personalmente suscric, no porque lo dijera Sócrates, sino porque en verdad es mi inclinación, y acaso no sin algún exceso, considero a todos los hombres compatriotas míos, y abrazo a un polaco como a un francés, posponiendo el lazo nacional al universal y común. La naturaleza nos ha puesto libres y sin lazos. Nosotros nos aprisionamos en ciertos rincones. M'agradaria compartir este acte amb els milers d'alumnes xics i xiques que han passat per l'institut, perquè ells van ser la raó per la qual jo vaig vindre a Torrent. Però d'una manera especial amb els centenars d'estudiants immigrants i les seues respectives famílies, als que es faltava el seu poble i la seva gent, la seva llengua, la seva cultura, als immigrants que es troben injusta i inhumanament reclosos en els CIES, els que han perdut la seva vida en una de les fronteres més perilloses del món, la mar Mediterrània. Sí, una mar en les riberes de la qual va néixer la democràcia, on es va desenvolupar el concepte de ciutadania, va fer arrels el cristianisme, a l'Europa de Carlomagno, de Moro, d'Erasme, de Vives, de Kant, de l'humanisme i la il·lustració, en la qual es van redactar els drets de l'home i del ciutadà, que prompte van tindre la seva rèplica en els drets de la dona i de la ciutadana, on es van arbolar els principis de llibertat, igualtat, fraternitat i legalitat, on es va dur a terme la Declaració Universal dels Drets Humans, on en el Tractat de la Unió Europea podem llegir: la unión se fundamenta en los valores de respeto a la dignidad humana, libertad, democracia, igualdad, Estado de Derecho y respeto de los derechos humanos, incluidos los derechos de las personas pertenecientes a minorías. Permitidme que os cuente una anécdota referida a don Miguel de Unamuno, a la sazón rector de la Universidad de Salamanca. Se cuenta que en un acto en el que el rey Alfonso XIII le hacía entrega de la medalla al mérito civil, al mostrarle su agradecimiento al monarca que le había concedido tan importante distinción, le dijo: «Muchas gracias, Majestad, por un premio que tanto me merezco». Y se cuenta también que ante la extrañeza del rey dijo al original rector: «Pero, don Miguel, todos los galardonados en situaciones semejantes afirman que no se lo merecen». A lo que contestó Unamuno: «Y tienen razón, Majestad». No hace falta que les diga que me siento identificado con aquellos a quien don Miguel les daba la razón, es decir, con los que no se sentían merecedores del premio. Y más aún, siendo quien me precedió en esta concesión de hijo adoptivo, el querido y muy estimado padre Gerardo. No obstante, debo deciros que lo acepto con satisfacción y lo tomo como un gran honor, debiendo ser entendido este vocablo de honor según la primera acepción que del mismo trae el diccionario de la Real Academia de la Lengua. Dice, cuando quiere definir el concepto de honor: cualidad moral
que lleva al cumplimiento de los propios deberes respecto al prójimo y a uno mismo. A tenor de lo que aquí se lee, me queda mucho camino por recorrer, muchos pasos por dar, pero al decir de Machado, el camino se hace al andar. Procuraré andarlo, sabiendo que jamás, como hasta ahora ha sido, lo haré en solitario. De momento, como si no tuviera bastante con lo que hoy se me da, esta andadura la comparto muy gustosamente con Rosa Ortí Mateu, mujer que calla para escuchar y así poder hablar, prudente, discreta, próxima, trabajadora incansable, fuerte, luchadora impenitente por la justicia, a quien el Ayuntamiento de Torrent la ha reconocido como hija predilecta al valorar su larga trayectoria dedicada desde una fe comprometida con las gentes a empoderar a miles de personas. Ella sí ha ejercido, de hecho, aquello de ser ciudadana del mundo. Rosa posee uno de los dones más apreciados entre la gente, el don de lenguas. Le acompañan otros muchos, como el de la cordialidad. Me alegra y mucho que sea la primera mujer a quien aquí en Torrent se le concede tal distinción. Enhorabuena. Rosa, la gente de este pueblo te conocimos tarde, pero creo que hemos llegado a tiempo. Un placer haberte conocido. Al llarg d'estos últims mesos, en els quals tanta gent vos heu alegrat amb mi per esta concessió de fill adoptiu, al mateix temps que vos ho agraïa, intentava fer-vos veure com este reconeixement ha de ser compartit. Voldria que no perdérem de vista que som interdependents, que l'autonomia, en el seu sentit originari, ens parla de la capacitat que tenim els ciutadans per a donar-nos les nostres pròpies lleis i per a raonar sobre el que és just o injust, del que li convé o no a la ciutat. Ningú se sosté dret ella soles, que la pròpia fermesa depèn dels altres, del reconeixement que ens fan de l'acolliment. Els altres són els que possibiliten la nostra llibertat. Al cap i a la fi, cada persona ho és perquè les altres la reconeixen com a tal. El reconeixement recíproc constitueix un vincle, un lligam, una obligació. No existeix l'individu aïllat, sinó les persones humanes en vincle, en relació. És el reconeixement recíproc el que es constitueix bàsicament com a éssers humans. I és precisament aquest reconeixement el que ens obri al món càlid de la gratitud. Sense un mínim de reconeixement, la pregunta «qui sóc jo?» es queda sense resposta. I això, si em permeteu, diria que sí és un drama. Vos heu detingut un moment a pensar el profund sentit que té tant en castellà com en valencià el pronom nosotros o nosaltres? Si el reconeixement mutu ens obri a la gratitud, més encara a l'amistat, a la confiança. Un dels fundadors de la nostra cultura, que ja va citar abans Vicent, Aristóteles, en el llibre de l'Ètica que dedica al seu fill, considera que l'amistat és una virtut. Diu, es lo más necesario para la vida. En efecto, sin amigos nadie querría vivir, aunque tuviera los otros bienes, incluso los que poseen riquezas, autoridad o poder, parece que necesitan sobre todo amigos. Se tracta d'una amistat que coneixem com a amic de l'ànima, com a amic íntim, com a amic entranyable, de les entranyes. D'esta forma d'amistat, algunes he pogut fer en este poble. Però l'autor al que he fet referència en el capítol següent ens parla d'una altra amistat que ja he citat així esta vesprada, i és l'amistat cívica. I parla d'ella quan parla de la concòrdia i quan parla de la unió. Diu, los hombres buenos, puesto que están de acuerdo consigo mismos y entre sí, teniendo lo mismo en la mente,
por así decir, quieren lo que es justo y conveniente, y a esto aspiran en común. En cambio, los malos no pueden concordar, excepto en pequeña medida, como tampoco ser amigos, porque en los beneficios aspiran a alcanzar más de lo que les corresponde y se quedan rezagados en los trabajos y servicios públicos. Y como cada uno desea estas cosas para sí, critica y pone trabas a su vecino, y si no atiende a la comunidad, ésta se destruye. Así, al forzarse unos a otros y no querer hacer gustosamente lo que es justo, acaban por pelearse. Llàstima. Més enllà de les nostres legítimes aspiracions personals, hi ha un àmbit comú, el de la ciutadania, en la qual podem acordar i concordar, amistar-nos, i això a la curta i a la llarga és un bé impagable per a la ciutat, per a la concòrdia i per a l'autèntica política. Després d'haver parlat de la interdependència com a reconeixement de l'altre, de la gratitud, de l'amistat, de l'entranyable i de la cívica, no em resisteix a dedicar-li unes breus línies a la paraula, argamassa de tot l'anterior, o millor, a la paraula quan s'aproxima a la seva màxima expressió i grandesa, el diàleg. Sí, de la paraula no sols l'oral, també l'escrita, o la de signes, capaç, com qualsevol altra, de transmetre sentiments i emocions. La paraula diàleg, com tantes i tantes paraules que utilitzem en la nostra vida diària, és d'origen grec. Dià, a través de, i logos, paraula, raó o enraonament. L'autor al que he fet referència ja va dir que los animales tienen voz, pero que tan solo los hombres tienen palabra. Els valencians tenim una història més que acreditada de la importància que li donem a la paraula. Ho veiem en el Tribunal de les Àuies i en la Llonja de Mercaders, institucions relacionades amb activitats econòmiques vitals. Les dues sustentaven bona part de la vida dels valencians, l'agricultura i el comerç. Mireu el que ens diu la Llonja. Podeu anar a veure-ho. Entreu un dia, val la pena. Està gravat en la sala de contractació, en les 4 parets, i està en llatí, però mos diu el següent. Parla la Llonja. Soc una casa magnífica, edificada en 15 anys. Aprecieu i vegeu, com ciutadans, que bo és el comerç que no urdix estafa amb la seva llengua, que jura al pròxim i no el defrauda, que no entrega els diners a usura. Mercaders, qui així actua, abundarà en riquesa i al final gaudirà de la vida eterna. La paraula és la casa de les persones, perquè ella ens protegeix, abriga i conforta. El diàleg seriós, que és per definició una activitat inclusiva, és molt més que un simple intercanvi, és contacte i companyia, que diu i celebra al mateix temps. El diàleg s'exigeix, com a mínim d'un altre, amb algú de carn i os. També dialoguem amb nosaltres mateixos. L'efecte bàsic del diàleg, de la conversa, és la transformació de qui entra en ell. La conversa no deixa les coses com estaven, deixa petjada en els interlocutors. Escolta malament aquell que permanentment només s'escolta a si mateix o tan sols escolta a los nuestros. Els fruits del diàleg no els podem apreciar en el seu inici, sinó quan, amb serietat i rigor, conclou. Este reconeixement ja he dit que ha de ser compartit. Permeteu-me que de forma molt especial ho siga amb Lola. A qui vaig conèixer, en dir de Joan Fuster, en un llogaret de la València castellana, en Campo Arcís. Tots dos decidiren fa 46 anys compartir la vida, a la seva ajuda, companyia, comprensió, projectes i il·lusions mutus, es deu un percentatge ben alt d'aquest reconeixement. Igualment, amb els meus fills i les seues respectives parelles, sempre disposats i atents amb nosaltres. Gracias a los familiares y amigos que habéis venido desde Requena. Així mateix, infinita gratitud a les persones i institucions que sense previ avís vau sol·licitar de l'Ajuntament se me concedira este reconeixement.
Gratitud que m'agradaria reconèixer-la en la persona de Pepe Ferrís. Gràcies, Just, la presentadora, que amb tant d'encert estàs conduint aquest acte. Gràcies a quants funcionaris, Departament de Publicacions, músics, encarregats del so, de la sala, etc., heu preparat aquest acte amb tant de treball i amabilitat. Vaig acabant. Permitidme que lo haga con la lectura de un WhatsApp que mi hermano me envió al poco que apareciese la noticia de este nombramiento de hijo adoptivo en la prensa. Os pongo en antecedentes para que lo entendáis. Se trata de un WhatsApp que le envió mi sobrina nieta de 14 años de edad, que nació y vive en Madrid, pero que este curso se encuentra en Canadá, haciendo el equivalente al cuarto de la ESO. A través del correspondiente grupo de familia, recibió la noticia en la que se hablaba de esta concesión, por lo que le pregunta a mi hermano. Leo el WhatsApp que mi hermano me mandó. A ver, está por ahí mi hermano, lo puede testificar. Dice, a ver, me pregunta mi nieta, ¿cómo es que ella no sabía que el tío Alfredo es adoptado? ¿Que quién es Torrent? Y sobre todo, ¿por qué nadie le había hablado de él? Querida sobrina, esto me va a costar leerlo. Cuando el próximo verano hayas vuelto de Canadá y vengas por Valencia, te traeré a Torrent para que lo conozcas. Gran persona, nos acoge a todos. Entre otros, te presentaré al personaje más importante y de mayor edad, la torre. Aquí la tengo, a mis espaldas. Cierto que también se ha sonreído con tu WhatsApp. Ella, ya algo más centenaria, pero aún joven, te dirá mejor que nadie lo acogedoras y amables que son sus gentes, lo mucho y bien que dice de un pueblo celebrar actos como este. Entenderás que su gente, mucho más allá de lo que se le ha concedido a tu tío, es acogedora. Así lo ha demostrado en otros momentos no tan lejanos, como por ejemplo a lo largo de la inmigración que se inició a finales de los años 50. Quienes entonces llegaron a Torrent, sus hijos y los hijos de sus hijos, todos torrentinos y torrentinas, han contribuido al engrandecimiento económico, social, cultural, festivo de este pueblo. Igualmente podemos decir de cómo se ha recibido a los inmigrantes que desde todos los continentes, con diversas lenguas, culturas, costumbres, eligieron o se vieron abocados a vivir en Torrent. La torre també et parlarà amb molt de gust, que se senta al passejar per la seva avinguda, carrers i places, que et diguen bon dia o bona vesprada, que et pregunten per la teua família, que s'interessen per les teues coses i tu per les d'ells. També et parlarà de la compassió, de la cordialitat dels seus conveïns. I al final del dia, quan tingues la resposta a la pregunta de qui és Torrent, et desitjaré que si algun dia l'atzar, la casualitat o la teua pròpia decisió et conduïren a viure en aquesta ciutat, no ho dubtes, vine. Podràs comprovar per tu mateixa com pots ser tan feliç com jo ho he sigut, soc i espere continuant sent-ho. Moltes gràcies per la vostra infinita amabilitat.